Nosaltres estem molt contents que Gràcia Solidària hagi vingut a l'institut perquè portàvem uns anys, 2 o 3 anys, intentant que a quart de l'ESO hi hagués un projecte a final de curs associat al món de la solidaritat, perquè volíem fer entendre als nostres joves que el món pot ser un món millor. S'havia treballat altres anys amb grans ONGs, per exemple, Metges Sense Fronteres, però nosaltres teníem una mica la idea que volíem fer que els nostres alumnes entenguessin més la realitat del seu voltant i que hi hagués aquesta mirada propera, com heu dit vosaltres en algun moment, no? Saber que un veí teu està treballant en això, en fer aquest món millor, que segurament ho desconeixes, també fa que potser els referents siguin més a tocar i que entenguem o que escoltem d'una altra manera això que se'ns acosta. No? Per tant, vam idear aquest projecte que li hem posat de nom Altaveu Fest, perquè també per nosaltres ha de ser una festa, una mica com vosaltres, no? Que feu aquestes fires i aquests projectes. Repeteixo, perquè volem que els nostres alumnes entenguin que el món pot canviar i només es pot transformar si ho fem des que són joves, perquè quan tinguin ja una edat puguin també ensenyar-ho als altres. No? Aquesta seria la idea. Avui molt contents de compartir amb vosaltres aquest matí amb els alumnes de quart d'ESO en el nostre projecte de recerca de quart, que és una matèria important, i és com el moment en què pensem, així com a professorat, que tenim el primer vincle amb vosaltres i que probablement aprofitarem i que compartirem i serà un win-win, això, que nosaltres aquí al centre, abans de Nadal, sempre fem un projecte a cada curs de l'ESO, primer, segon, tercer i quart, que va lligat als ODS. I, per tant, en aquest moment d'ara conèixer-us, pensem que probablement les vostres entitats, vosaltres com a Gràcia Solidària, creiem que podrem fer moltes coses plegats. Bé, ha sigut un matí del tot singular i que és molt agradable i sols em queda agrair a la Sedeta, a l'Institut, que ens hagi convidat a poder explicar una mica tota aquesta realitat associativa de Gràcia, de les entitats de cooperació de Gràcia, d'aquest teixit associatiu que també en l'àmbit de la cooperació hi ha a Gràcia. I bé, han sigut 3 xerrades amb 3 grups. Fantàstic, una sensació molt reconfortant, que fa anys que estem en cooperació i que no tenim gaires oportunitats com és aquesta. Gràcies.